La idea va ser revolucionària. L'execució, una constatació de la dificultat de fer una ciutat només per a les persones. Aquesta història va passar aquí. Som en un interior d'illa de l'Eixample Dreta, a Roger de Llúria, entre Diputació i Consell de Cent, en un interior d'illa on és fàcil veure com havia de ser aquell somni de l'Eixample ideal d'Ildefons Cerdà i on també podrem veure com ha acabat sent. Ildefons Cerdà, a la meitat del segle XIX, ens projecta una ciutat viva, i no només viva pensant en els seus habitants humans, sinó viva pensant en què hi haurà natura, en què hi haurà arbres, pensant en què serà un lloc en què no serà deshumanitzant, com són algunes ciutats atapeïdes, algunes ciutats sense espai pràcticament, com era de fet la ciutat vella de Barcelona en aquell moment. Ell projecta una ciutat molt més higiènica, molt més oberta i amb molt espai verd. Avui tenim alguns d'aquests interiors d'illa i algun molt singular, com el que estem ara, que conté el que esteu veient darrere meu, la Torre de les Aigües. Això va ser una petita desvirtuació del Pla Cerdà, perquè vol dir que són unes cases que aniran per lliure, un brollador particular d'una comunitat de propietaris que s'abastiran d'una aigua privada. Som al mig del carrer Roser de Llúria, avui un entorn descaradament urbà, però si amb la imaginació aconseguíssim saltar enrere al segle XIX, el pla ideal que té Ildefons Cerdà per aquesta zona, ens trobaríem que d'allí on acaba aquest edifici gris i comença el bloc de pisos groc, tot això seguiria darrere meu fins on avui hi ha el basar i comença aquest edifici que està en restauració, que té la Bastida. Tot aquest espai darrere meu, això seria un jardí. Però no un jardí privat, amb tanques, un interior d'illa, no, no, un jardí obert que ens permetria anar des del carrer Roger de Llúria fins al paral·lel Pau Clarís, creuant tranquil·lament la illa pel mig, i no només això, sinó que encadenaria amb un altre cap enllà, amb un altre cap enguí, i seria, doncs, com això que avui en diem unes superilles, obertes al públic i amb un cert contacte amb la natura. Som ara mateix dins del passatge Permanyer, això s'acaba el 1874, i és un bon exemple d'aquests intents de fer una ciutat agradable amb una petita natura propera, en aquest cas però natura privada, és a dir, cada caseta té un semisoterrani i una primera planta, i alguna fins i tot un segon pis, amb un petit jardí privat. I tot això emmarcat dins d'un passatge al que només hi poden accedir els seus veïns. Això avui ens pot semblar fantàstic i de fet copia el model de Chelsea a Londres, que era un referent d'una ciutat amb poca densitat de població, una ciutat còmoda, humana, però de nou és un exemple d'una desvirtuació del Pla Cerdà. Segons Cerdà, això hauria de ser un gran espai obert, verd, hauria de ser verd, però obert al públic. Qualsevol hauria de poder passar per aquí sense reixes, sense propietat privada. Darrere meu tenim les cases Cerdà, de Josep Cerdà i Soler. És un promotor que compra un solàs i aconsegueix el primer en acabar uns edificis, el que avui coneixem com l'Eixample. Són quatre edificis aquí a la Cruïlla, Roger de Llúria amb Consell de Cent, i són edificis ideals que calquen l'ideal d'Ildefons Cerdà. Quatre pisos d'alçada, a més de la planta baixa, 10 metres de profunditat, i això ens permetrà que tinguin sol, que tinguin aire, que siguin estances realment salubres, que sigui una qualitat de vida considerable. Tot però, i és que no aconsegueix que sigui rentable. Igual com ens passa amb les illes de l'Eixample, que inicialment s'ha pensat que només n'ocuparà una petita part i gairebé s'ha ocupat el 100%, ens passa el mateix amb les alçades. Ildefons Cerdà parla de 16 metres d'alçada d'un edifici i darrere meu veureu que n'hi ha uns que tenen 16 i per sobre els hi van afegir uns pisos més, en diem una remunta, en aquest cas fins a arribar als 20 metres. Es va calcular, al canvi del segle XIX al XX, que com que el carrer feia 20 metres d'amplada, encara que pugessin més, no farien massa ombra a l'edifici del davant. I després encara van trobar que s'hi podia afegir un àtic i un sobreàtic una mica enretirats, i com que estaven enretirats i feien terrassa, doncs tampoc no feien aquesta ombra. I això en podríem dir que és una mena de remuntes ordenades, una mena de remuntes encara amb un cert sentit de preservar aquell ideal d'Ildefons Cerdà. El moment en què més hi haurà un campi qui pugui constructiu serà la segona meitat del segle XX, moment que Barcelona està en una explosió demogràfica important i es començarà ja a permetre gairebé tot, fins al punt de trobar edificis com aquí a darrere meu, que molts el reconeixereu, el tenim a la plaça Urquinaona de Barcelona.
arribat al nivell de saturació tant l'Eixample, nivell de densitat de població, de manca d'espai verd, que hi ha fa unes dècades que el propi Ajuntament de Barcelona, quan veu un interior d'illa que es pot expropiar i pot tornar-se a obrir, recuperant una mica el pla inicial, doncs fa els esforços possibles per a tornar-lo a la ciutadania i a que tinguem una miqueta de natura dins de la ciutat.